La Set de Llonga per primer any serà una marató de muntanya, ja fa el tercer any que es realitza. Les dues passades edicions havien set maratons de resistència. Els quilòmetres que les persones han de realitzar són 43 quilòmetres arreu del territori de Vilallonga. Són els 7 veïnats que tenim en el municipi i en tota la prova hi ha 8 avituallaments en què les persones poden trobar tant sòlid i líquid. Aquest any, com a novetat, a part de ser la primera marató que realitzem, al final les persones es fa el dinar al final, on podran menjar llonganisseta i podran descansar d'aquesta prova tan llarga que realitzem en el municipi de Vilallonga de Ter. Per últim, dir-vos i animar a tots els participants que vinguin a gaudir dels nostres paratges, dels nostres veïnats i sobretot de la gent que hi col·labora.